que li diguin l'advocat i diu E-I-O-U, molt malament, repeteixo. E-I-O-U, molt malament, repeteixo. E-I-O-U, molt malament, repeteixo una altra vegada. I si no, et tiro per la finestra. E-I-O-U, i tira per la finestra i li diu ah! Molt bé, Jesús, molt bé, Josep. Aquesta és la lletra que faltava. Aquest és el llibre més divertit del món. Sense. I així, si no t'ho compres, serà molt malament. I si t'ho compres, serà el millor que